Benvinguts, som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Mazda CX-3 Luxury 2016. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari Mazda, Quimauto, situat a la carretera Tortosa-l'Aldea, quilòmetre 2 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou Mazda CX-3 2016 i portar-lo al canal. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Mazda CX-3 i ara començarem. Tenim una clau Mazda i en aquest cas tenim accés keyless go i arranque sense clau. Començarem. Tenim un volant de cuir de 3 radis amb insercions de fibra de vidre i multifunció, control de creuer i control del multimèdia i del Bluetooth. Li donarem el contacte. Com veieu, tenim un head-up display aquí i aquí tenim un gran compte revolucions en platejat i en roig que queda molt deportiu. En aquest cas estem en el canvi automàtic de 6 velocitats. Aquí tenim una pantalla de 8 polzades amb el sistema HMI. Com veieu, amb una rodeta podem anar pels diferents menús, amunt i avall, i aquí tenim aplicacions, comunicació per connectar el nostre mòbil i veure missatges, trucades, contactes, entreteniment, on tindrem la ràdio, auxiliar, emissores, la navegació, que en aquest cas només tenim la brúixola, i els ajustaments. Passem a la ventilació. Tenim aquestes sortides d'aire molt esportives, amb obertura i tancament, amb black piano i un granate que li queda molt deportiu. Tenim aquesta línia cromada al llarg del salpicadero i tenim cuir amb costures roges i negres. Ventilació. Tenim un climatitzador automàtic amb molta potència. Després, el canvi automàtic. És un canvi automàtic clàssic. Estacionament, marxa enrere. En aquest cas estem a la versió Luxury i disposem d'una marxa enrere amb càmera, neutre i drive, amb canvi seqüencial, que en aquest cas també tenim aquí unes leves detrás del volant. I aquí també tenim black piano, insercions de fibra de vidre i cuir. També tenim cuir aquí i el fre de mà. Aquí tenim els controls de l'HMI. Espais.
Aquí tenim un molt bon espai sota la disquetera amb dos USBs auxiliar i una toma de 12 volts on podrem deixar, per exemple, les claus. També en tenim aquí el reposabraços de les portes i un lloc per poder deixar més objectes o, per exemple, una botella petita de mig litre. Com veieu, el sistema de so és Bose. Aquí tenim un altaveu amb 6 altaveus en aquest cas i provarem com sona. Com veieu, la qualitat és molt alta. Al ser un equip Bose tenim detrás un subwoofer que ens dona molta potència. I també tenim aquí una gran guantera per poder deixar els nostres papers del cotxe, manuals o més objectes. I aquí tenim les dues llums dels passatgers i un portaulleres. Com veieu a les portes del acompanyant també tenim l'equip Bose i les mateixes insercions amb cuir de color granat en aquest cas i fibra de vidre. Bé, ja estem als seients d'enrere. Tenim un habitacle aquí enrere prou còmode. L'altura al cap, en el meu cas, toco dalt, però clar, jo faig 1,90 m, la majoria de gent d'estatura mitjana fins a 1,85 m cabran perfectament. Amb una posició còmoda del conductor, sí que tinc realment bon joc de cames, una bona distància als genolls. I bé, si m'assentés una mica més cap avall sí que podria viatjar però còmodament. Ara realment tinc ja 4 dits, no seria molt còmode, però podria viatjar. Tenim 3 seients, realment només són aprofitables 2 d'ells perquè el central és molt petit, encara que hi tenim 3 reposacaps. Per poder portar un nen durant un trajecte curt el podríem portar. I són seients de tela i cuir. També tenim, com veieu, anclatges Isofix. Bé, i ara passarem a la part trasera i al maleter d'aquest nou CX-3. Com veieu, tenim unes llums molt estilitzades amb LED i halogen. Aquí tenim la insígnia del model i com és la versió all-wheel drive també tenim aquesta insígnia, la insígnia de la marca i de la seva tecnologia de motor. Com veieu, tenim una obertura molt gran, una alçada al terra més que acceptable per a poder fer més fàcil la seva càrrega. Tenim aquesta bandeja aquí per poder tindre ben guardat el nostre equipatge. Tenim un doble fons i si obrim més avall tenim les eines i el subwoofer Bose. En aquest maleter tenim concretament 297 litres, que és una capacitat més que suficient per a la majoria d'utilitats. I si abatim els seients d'enrere, amb un 60-40 en podrem augmentar, com veieu, la capacitat a uns 1.200 litres. Passem al seu bloc motor. En aquest cas tenim un motor Mazda Skyactiv de 2 litres amb 150 cavalls de dièsel. Concretament té 4 cilindres i amb el seu canvi automàtic aconseguirem uns molt bons resultats en quant a potència i consums.
Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest Mazda CX-3 2016. Esperem que us hagi agradat. Us subscriviu al canal, li doneu un like i ho compartigueu. I us esperem en el pròxim vídeo. Som Guardians of Cars i conduir, com sabeu, és la nostra passió. Lingers after fire.